Doncs volem ara valorar aquest confinament comarcal que va entrar en vigor divendres i que ha generat polèmica per aquesta aplicació uniforme i generalitzada que el territori denuncia que no s'ajusta a les realitats locals de cada zona. Saludem a Lluís Soler, que és president de l'Associació de Municipis de Catalunya. Senyor Soler, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bon dia. Aquesta uniformitat perjudica el territori, segons vostès? Bueno, nosaltres, des de que vam iniciar tota aquesta crisi sanitària, des de que els mesos d'estiu i després es va tornar a recuperar les mesures de restricció a la mobilitat, sempre hem demanat un tractament el més adaptat possible a la realitat del territori. I, per tant, què vol dir això? Pues que d'entrada no podem anar endavant i endarrere, amb certa mesura, i que, a més, el que hem de buscar és que cada territori es pugui adaptar en funció dels índexs de situació de la crisi sanitària de la pandèmia que està vivint. Què vol dir? Pues que, per exemple, nosaltres ara fa un mes, com a Associació Catalana de Municipis, de forma coordinada amb la Federació de Municipis de Catalunya i amb l'Associació de Micropobles de Catalunya, vam reclamar que si s'havien de tornar a decretar noves mesures de restriccions de mobilitat, com en escenaris anteriors, fossin a la vegueria, a l'àmbit de la vegueria o la regió metropolitana, en el cas de Barcelona. I que en aquesta situació, el que ens vam queixar una mica la setmana passada quan ens ho van comunicar, que volien tornar a la proposta comarcal, és que no s'havia tingut en compte la proposta de les entitats municipalistes, que representem el 100% de la població catalana i que ja fa mesos que reclamem formar part activa i efectiva del Procicat per poder no només fer d'escut de les decisions que es van prenent, sinó també prendre de forma bilateral les decisions amb el propi govern quan afecten els nostres municipis. És a dir, parlant en concret de les propostes que hi ha sobre la taula, per exemple, aquesta petició que han fet Badalona i Barcelona de que el confinament sigui metropolità i que pugui incloure també municipis que no són del barcelonès però que formen part de l'àrea metropolitana de Barcelona. Això estarien a favor que es dugués a terme i de quina manera hauria de quedar la mobilitat entre els municipis que pertanyen a l'AMB però que pertanyen també a una altra comarca i la resta de les seves respectives comarques. Com s'ha d'organitzar tot plegat? Bé, nosaltres, com bé dia, fa un mes vam fer arribar un document al govern signat per les tres entitats que he comentat, Federació de Municipis, Associació Catalana de Municipis i Associació de Micropobles de Catalunya, i el que vam dir que és que, en termes generals, l'àmbit de noves restriccions de mobilitat, si s'havien de produir, que s'han produït des del divendres passat, havia de ser l'àmbit de la vegueria. Però que en el cas concret dels municipis limítrof s'havia de garantir que quan representaven nuclis de serveis podien també, en aquest cas, hi haurà mobilitat. Jo ara me refereixo, per exemple, jo soc alcalde de Deltebre, tenim a tocar el municipi de Sant Jaume d'Enveja, som nucli de serveis entre Deltebre i Sant Jaume d'Enveja i avui per avui tenim restringida la mobilitat. I a banda d'aquest criteri general de l'àmbit de vegueria, amb aquesta casuística de municipis limítrofs que passa amb els municipis de Catalunya que s'hi troben, hi ha una realitat que és la capital catalana i tot l'àmbit metropolità que s'ha de tindre un tractament diferenciat perquè, si no, acabem concentrant molta més gent a el que és l'àmbit de la pròpia ciutat de Barcelona i, per tant, va en la línia de lo que tant les entitats municipalistes ja fa un mes van plantejar al govern que noves mesures havien de tindre aquest àmbit comarcal i la realitat de Barcelona se pot tindre aquest tractament singular amb l'àmbit metropolità. Més enllà d'aquests confinaments que estan intentant frenar l'expansió de la pandèmia i que, per tant, corresponen el que entenem com la lluita sanitària. Vostès també estan preocupats ara mateix i estan treballant per la recuperació econòmica i en aquest sentit fan una petició perquè els fons europeus, el Next Generation, arribin a tot arreu de manera equitativa, oi?
Pues és així, és a dir, nosaltres el que els fons Next Generation és una gran expectativa per al municipalisme i en aquest cas per al municipalisme català. Estem parlant de moltíssims diners que han de suposar una reactivació socioeconòmica de forma efectiva. Els ajuntaments a hores d'ara estan al límit en la prestació de la qualitat dels serveis públics i estan al límit perquè han tingut que assumir moltíssims sobrecostos que no estaven previstos en tot l'àmbit de les restriccions sanitàries. I és evident doncs, que el govern de la Generalitat ha fet un gest amb aquest fons de cooperació local extraordinari, tot i que aquest any 2021 hem de mirar de revisar-lo a l'alça perquè és molt insuficient, i per l'altra banda el govern de l'Estat es va comprometre a una injecció econòmica de 3.000 milions d'euros abans de final d'any que no s'ha produït. I això seria per a garantir serveis públics i per a garantir la qualitat dels serveis públics. Però més enllà d'això, els municipis han tingut un estroncament de l'activitat i, per tant, els fons Next Generation han de servir per a aquesta reactivació socioeconòmica amb tota regla. I, per tant, nosaltres el que demanem és una concreció. Estem al segon trimestre de l'any 2021, que és quan s'havien de demanar ja les convocatòries, i avui per avui no tenim els criteris clars de com se podran demanar aquests fons amb les diferents línies. I el que no volem en cap moment és que part de les poblacions, Catalunya té una estructura de municipis molt diversificada, un 78% dels municipis són de menys de 5.000 habitants, i per tant el que hem de buscar és que aquests fons europeus tinguin una capacitat de transformació important amb les línies d'actuació motora que s'estan incentivant tant a nivell del govern català com a nivell dels projectes també i de les línies del govern de l'Estat, però que en qualsevol cas marcar límits amb tots la quantia de fons, marcar cofinançament, marcar límits també d'habitants. Tot això suposaria crear dues velocitats a municipis i, per tant, això no ho podem permetre. Per tant, el que demanem i reclamem és que, davant d'aquesta indefinició, trobant-nos al segon trimestre de l'any, que el municipalisme català formi part de les decisions de cadascuna de les convocatòries que aniran sortint i que els municipis puguin gestionar quants més fons europeus millor, però amb criteris d'equilibri territorial. No podem permetre hipotecar la capacitat transformadora dels fons, però el que tampoc no podem permetre és empobrir part del territori amb criteris discriminatoris. Queda feta aquesta demanda, aquesta petició. Senyor Lluís Soler, president de l'Associació Catalana de Municipis, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i que passi un bon dia. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i bon dilluns. Bon dilluns.